Bona nit i benvinguts a aquest programa especial d'eleccions, una programació on cada nit intentem conèixer una mica més els candidats a Cardedeu de cara a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Ella és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster en Gestió de la Immigració per la Universitat Pompeu Fabra. Ha treballat al Servei d'Orientació i Acompanyament per a Persones Immigrades de l'Ajuntament de Barcelona. Va col·laborar en els seus inicis a l'Associació Cultural Escallot. El 2013 va entrar a formar part de la candidatura d'Unitat Popular i el 2015 es va presentar com a segona a la llista del partit. Arrel del pacte de govern entre la CUP i Esquerra Republicana, Laia Muñoz ha estat, durant el darrer mandat, regidora d'Acció Social, Salut i Immigració. I ara, 2019, és la nova candidata per l'alcaldia per la llista de candidatura de la Unitat Popular. Aquesta nit rebrem al nostre plató a la Laia Muñoz. Bona nit, Laia, candidata per les CUP, per les eleccions municipals del proper 26 de maig, i benvinguda al plató de Televisió de Cardedeu. Hola, molt bona nit, moltes gràcies. Ja estaves a les llistes les passades eleccions municipals, 2015, anaves com a segona de llista, un pas endavant aquesta vegada, i encapçales com a candidata a alcaldessa. Com entomes aquest nou repte i per què Laia Muñoz vol ser alcaldessa de Cardedeu? Bé, em tomo el repte amb moltíssima il·lusió, evidentment, i amb molt de respecte. També el mateix vaig dir fa 4 anys, és a dir, em tomava el repte amb molta il·lusió i amb molt de respecte i sense saber que entraríem a govern. Els resultats van ser molt positius i favorables per nosaltres i quan vaig saber que seria regidora no puc negar que, evidentment, era una cosa que feia vertigen. I el mateix amb la mateixa situació en què estem ara. Per què Laia Muñoz vol ser alcaldessa? En realitat no ho he decidit jo. Ho ha decidit l'Assemblea i ho ha decidit el procés participatiu que hem fet. Evidentment que l'última resposta en si vull acceptar aquest repte és meva i en Assemblea Familiar finalment vam decidir que sí, però no és la Laia que es proposa com a cap de llista, sinó que en diferents assemblees és un tema que es va treballant i es consensua. En el teu cas, a més, has tingut regidoria, has estat dia a dia treballant a l'Ajuntament, o sigui que no ha sigut un càrrec d'aquells més puntuals, sinó que realment has fet una feina. Quina valoració fas de la teva tasca a nivell personal d'aquests 4 anys? Bé, faig una valoració molt positiva. En realitat estic molt contenta de la feina que he fet, si m'ho preguntes a mi directament, de la feina que he fet aquests 4 anys. Com et deia en la primera pregunta, quan vam entrar a govern hi havia molta inquietud amb els companys de la CUP, amb la Marta, amb en Benet, amb l'Hug, d'ostres, i això com es fa? No som polítics professionals, malgrat conèixer una mica com funciona la política municipal, perquè a més alguns de nosaltres teníem experiència en l'administració pública, però no fins a aquest detall de coneixement. Aleshores, crec que del neguit, dels nervis, de la il·lusió, la valoració que em faig a final de mandat és molt positiva. Crec que he teixit unes complicitats professionals amb l'equip amb el que m'ha tocat treballar, amb l'equip tècnic amb el que m'ha tocat treballar, molt positiu, que ens hem entès. Des d'un primer moment vaig explicar quins eren els objectius polítics, què en pensàvem, perquè crec que això també és important, saber quina és l'opinió tècnica, saber quina és la situació del moment i veure com conjuntament podíem canviar o podíem aplicar el que ens proposàvem políticament. D'altra banda, crec que el 2015, crec que la CUP era una d'aquestes candidatures del canvi, que fa 4 anys es parlava, crec que era una candidatura del canvi, que Cardedeu ha estat un ajuntament del canvi, perquè la CUP portava en el seu programa uns objectius radicals, una manera diferent de fer política, en la que probablement aquesta manera o aquests objectius que ens proposàvem eren molt utòpics, en certa manera potser per una part de desconeixement de quin era el funcionament concret de l'administració,
però que la feina que hem fet, la tasca que hem fet, és irreversible. És a dir, crec que hem fet uns canvis estructurals, com són les polítiques d'habitatge, com és la mobilitat, com és un canvi de model i de concepte dels serveis socials, com és canviar la vida de les persones, al cap i a la fi, i això és irreversible. Sigui qui sigui que entri a l'Ajuntament, aquesta feina s'ha fet, i la idea és que ho ha de continuar. Seria molt difícil tornar enrere. Crec que al final aquesta candidatura del canvi, crec que al final ens hem d'acabar dient reformistes, perquè els que hem acabat fent política, o hem reformat política, hem acabat sent nosaltres. Quina nota posaries en aquesta feina que heu fet durant aquests 4 anys? Aprovats? Amb nota? Sí, amb nota. Em costa molt posar una nota, perquè evidentment ara t'he parlat, o crec que faig una valoració molt positiva de quina ha estat la meva relació amb l'Ajuntament, però també ho he passat malament. Evidentment, també tens frustració, també tens un neguit, perquè precisament, i lligant amb el que et deia de les candidatures del canvi, quan entres a dintre veus que la maquinària burocràtica, que el procediment administratiu és molt feixuc i et frena, no? Frena la teva capacitat d'acció. I aleshores això també et genera molta frustració, sobretot el primer any, que és el gran any d'aprenentatge de com funciona tot. I aquí també has de fer un pas enrere i dir, bueno, doncs, això que ens havíem proposat fer-ho en 6 mesos, doncs és evident que no ho podrem aconseguir en 6 mesos. Per posar-te un exemple, entre altres coses també perquè et falta múscul. La capacitat tècnica és molt bona i és excel·lent, però falta múscul per poder aplicar tot el que t'has proposat. Són ajuntaments molt garantistes. La llei ara, amb tots els casos de corrupció que hi ha hagut arreu de l'Estat espanyol i a Catalunya, ha modificat la llei i l'ha fet molt garantista, però un dels reptes que tenim és que també hem de ser eficients, perquè si no, la màquina no funciona. Parlaves, has dit que hi ha hagut algun moment més difícil o que no l'has passat tan bé. Quin seria l'episodi que recordes d'aquests 4 anys de mandat que potser ho has passat una mica pitjor com a regidora? Recordo molt el primer any, i això ho he dit en alguns discursos o en algunes de les intervencions que he fet, que sobretot portant una regidoria com serveis socials, amb les problemàtiques socials que ens trobem, no? Temes d'habitatge, és a dir, no són estadístiques, no són números, que també, si vols extreure una conclusió, però al darrere hi ha noms i persones, i el primer any em costava molt o me'n portava a casa, de dir, ostres, és que tal dia hi ha una data de desnonament, i no vol dir que no t'hi hagis d'implicar, però sí que has de saber agafar una certa distància per prendre una decisió política col·lectiva, no amb nom i cognom en concret. Llavors, evidentment, hi ha els moviments socials importantíssims i necessaris, però clar, quan tu canvies el teu perfil de formar part dels moviments socials a ser regidora, clar, el teu rol també canvia. Aleshores, recordo en aquest primer any aquestes situacions de problemàtiques de desnonament, de subministraments, que de cop i volta una subministradora et deia no, és que demà tallaré subministrament a aquesta família, quan la llei no ho permet. Però és que si volen ho fan i tenen la capacitat i el poder per poder-ho fer. L'altra cosa després són els mecanismes que tu tens per incoar una sanció, un expedient sancionador, però el malestar ja el tens, no? Aquest seria un dels principals neguits que vaig tenir el primer any. L'altre, doncs, per exemple, la coneguda ordenança de tinença responsable d'animals de companyia, que van acompanyat, no era una condició sine qua non, però paral·lelament, en període d'exposició pública de l'ordenança, hi va haver-hi aquest procediment per part de la policia. Procediment amb una important mobilització per part de presentació de gent de forma massiva fins i tot al ple, no? Sí, sí, i tant, i tant. I això va ser una situació que em va tensar molt a mi mateixa, no? Diguéssim que arribava a casa i, ostres, em neguitejava. Fan fort aquestes situacions? Sí, i tant. I a més, la valoració que em faig d'aquesta cosa, d'aquesta qüestió en concreta de l'ordenança de tinença responsable d'animals és molt positiva, perquè crec que tenim una molt bona ordenança, sense anar més lluny. S'està aplicant correctament? Sí, s'està aplicant, s'ha de fer revisió dels espais que vam acordar on els animals podien anar deslligats, però el que et deia, que sense anar més lluny, crec que tenim una molt bona ordenança, no ho dic jo, ho diu la nova tècnica de salut que s'ha incorporat a l'Ajuntament aquesta mateixa setmana, que ve d'un altre ajuntament, no n'estava gens al cas, i diu, ostres, és que m'he estat mirant i tenim una molt bona ordenança. Vull dir, és que referent, que podria ser referent no només a Catalunya, sinó a l'Estat espanyol. Aleshores, et fan més fort.
I tant que sí, et fan més forta i et fan aprendre. De totes les mesures que heu pres des de la Junta de Govern, ara sí, en PAC, diguéssim, de quina mesura et sents especialment orgullós d'haver participat o haver-hi treballat com a Junta de Govern de l'Ajuntament de Cardedeu? Home, si me'n fas dir una, em costaria molt dir, perquè crec que hem fet coses molt bones i molt positives, però et diria que en habitatge. O sigui, la feina, l'esforç humà, econòmic, polític, que hem fet per aconseguir un parc d'habitatge social que a Cardedeu no n'hi havia, és molt satisfactori. Estic molt orgullosa de la feina que hem fet. Partíem de 0 habitatges socials i acabarem el mandat amb 15 habitatges socials. És un número, però el que et deia al darrere, hi ha uns expedients, hi ha una feina, hi ha una inversió econòmica, hi ha unes obres, i viuen en gran part d'aquests pisos i viuen famílies. Hi haurà 15 famílies, en definitiva. Exacte. Anem a la contra, fent autocrítica de totes les decisions preses. Quina creus que potser no heu encertat o no ho heu fet amb tot el suport que hauríeu d'haver treballat? Crec que tenim un repte de cara a la nova legislatura que crec que en aquesta legislatura no s'ha acabat de fer del tot bé, que és la capacitat de gestionar l'organització de l'Ajuntament. És a dir, en un ajuntament t'adones que hi ha molt moviment d'entrades i sortides de personal i la maquinària interna ha de funcionar, perquè si la maquinària no funciona, la resta no funciona. Hi ha determinats punts que són importants, que són decisius perquè la resta de la maquinària de les àrees funcionin. I crec que recursos humans, contractació, són d'aquests serveis en els que s'han de potenciar i s'ha d'invertir-hi més esforç perquè l'Ajuntament funcioni millor. Durant aquests 4 anys heu treballat amb una coalició, amb Esquerra Republicana i la CUP. Sembla que, o aparentment, ha sigut com una treball, una formació molt plàcida, no? Almenys hi ha una afinitat a l'hora de votar d'un 99% amb totes les votacions que heu fet al llarg dels plens, que això potser ha arribat fins i tot a desesperar l'oposició, que tenia una mica la sensació que ja no hi havia res a fer, no? Perquè era tan sòlid de veritat. Vull dir, realment ha sigut tot tan fàcil amb Esquerra Republicana o heu aconseguit donar una imatge d'unitat? Crec que els resultats que va haver-hi al maig del 2015, en què situava Esquerra com a primera força política i la CUP com a segona força, amb una diferència d'uns 460 vots aproximadament, ens estava donant un missatge que era que volien que les esquerres governessin a l'Ajuntament i que hi hagués un pacte de govern. Aleshores, com a CUP, aquesta era part de la nostra responsabilitat. Aleshores, crec que un bon polític ha de tenir la capacitat d'arribar a consensos. I crec que això és el que hem sigut capaços de fer en aquest mandat amb Esquerra Republicana. Hem sabut arribar a consensos, no t'enganyaré, evidentment no hem estat d'acord en totes les decisions polítiques que s'han pres, no ha estat oli en un llum, es diu l'expressió, però hem sabut arribar a consensos i aleshores en el ple la imatge que hem donat és que hem sigut capaços de prendre decisions col·lectives malgrat les diferències. Evidentment que hi ha hagut diferències, però hem arribat a consensos. Llavors, l'oposició s'esperava? Bé, és la seva feina també, no? En el seu discurs és que total està tot donat. Bé, no era ben bé així, però... Però és la imatge que heu aconseguit donar, d'alguna manera, de cara a l'oposició i de cara a la ciutadania. També és cert que quan no ens hem posat d'acord en alguna decisió que ha anat a ple, la CUP ha tingut llibertat de vot per votar en contra o a favor. Han sigut ocasions puntuals. Puntuals, han sigut ocasions puntuals. Costa, de fet, trobar en algun moment, dintre del llistat de les actes, de les sessions plenàries, situacions on no s'hagi votat exactament el mateix. Si et sembla, et plantejaré ràpidament alguns conceptes clau i m'agradaria que em diguessis ara sí quin és el posicionament de la CUP, sense aquests acords que parlàveu internament, diguéssim, amb Esquerra. El projecte cultural de la Tèxtil Rase. Què t'he dit, d'acord o en desacord? Ja explica'm una miqueta el posicionament, sisplau.
Bé, de fet aquest és un projecte molt ambiciós que no es decidirà, ni s'ha decidit ni es decidirà en el proper any, diguéssim. Tot just ara a mitjans d'any començaran les obres de la tèxtil, queda un llarg camí per recórrer i per prendre decisions de quina serà la millor manera de gestionar la tèxtil, quin número de persones es ficaran a la tèxtil perquè la puguin tirar endavant. Aleshores, evidentment, com et deia, és un projecte molt ambiciós en què hi ha molts matisos, però és un dels aspectes amb Esquerra amb què sí, bueno, hem anat treballant conjuntament. És un dels projectes, per això, que per les seves dimensions potser més enfrontament hem tingut amb l'oposició, oi? Sí, i tant, jo crec que seria un dels que més. Un altre tema, ocupació d'espais privats, com és la situació que es dona actualment amb l'Espora. Doncs mira, et diré sincerament que no l'hem tractat amb Esquerra al govern, és a dir, no hi ha cap problemàtica. L'ocupació per nosaltres, ho hem dit obertament, nosaltres defensem l'ocupació sempre que sigui una ocupació bé per necessitats habitacionals, que sigui una família que ocupi un habitatge, aquest és un tipus d'ocupació, i en aquest cas l'Espora és una ocupació per reivindicar, entre altres coses, l'especulació urbanística que hi pot haver-hi en el municipi. De moment, doncs, no se'ns ha fet constància de manera oficial per registre a l'Ajuntament que hi hagi qualsevol problemàtica amb l'espai ocupat. Al contrari, crec que fan una feina de conscienciació, de mobilització dels moviments socials, molt positiva pel poble. I amb Esquerra sempre hi ha hagut acord pel que fa al tema de l'ocupació? Et refereixes a l'Espora? L'Espora, i podem tirar una mica enrere, si vols, i veure què va passar amb l'antic casino. L'antic casino no, però sí, amb el casino popular. Bueno, sí, ja t'he entès. En el cas del casino, de fet, seria un dels exemples que et posaria que hem sigut capaços d'arribar a consensos. No et negaré que hi ha hagut reunions molt tenses amb el casino, però hem sigut capaços d'arribar a una decisió i, finalment, crec que la CUP ha fet una figura de mediació, hem fet de mediadors entre, com a ajuntament, les persones que ocupaven el casino i els propietaris del casino, i almenys nosaltres com a CUP estem molt satisfets de quin és el resultat final del casino. L'ha adquirit l'Ajuntament. Aquest és un dels projectes que també haurem de parlar-ne bastament amb les altres formacions polítiques de què volem que vagi al casino. Nosaltres ho tenim molt clar. Volem que hi vagi un projecte de cohabitatge per gent gran o, bueno, depenent dels diners que hi hagi damunt de la taula, inclús gent gran compartint amb gent jove, però tenim molt clar que volem que allò sigui un projecte d'habitatge. Però et proposo un últim tema abans de passar de bloc, eh? Tributs municipals. Què? Què plantegem des de la CUP? La CUP planteja que per tenir uns bons serveis públics s'han de pagar impostos. Cardedeu, i això ho ha dit en Benet, amb tots els plens municipals que s'han hagut d'aprovar... Ha sigut un tema os, totalment, eh? Sí, sí, en què no hi hem tingut suport per part de les altres formacions polítiques. I, de fet, per part del Partit Socialista és una cosa que ens sorprèn molt. És a dir, les administracions públiques no funcionen si no tenen recaptació d'impostos. Cardedeu, dintre de la ràtio de la comarca, forma part del 20% dels municipis més rics de Catalunya i amb menys recaptació fiscal. Té una pressió fiscal molt baixa. Per una banda, és perquè, doncs, el que deia, es cobren molts pocs impostos o els impostos són baixos, i l'altre és, doncs, perquè no hi ha indústria. I aleshores, això s'ha de solucionar d'alguna manera. Per tant, nosaltres som defensors de que qui pagui, qui més té. I en aquest cas l'habitatge és una de propietat, es grava i s'ha de gravar de la manera més progressiva possible, això és evident, i qui més té, doncs que més pagui. Si miréssim el programa que vau presentar a les eleccions del 2015, què ens hem quedat? Què s'ha quedat pel camí que no hem tirat endavant tant com ens agradaria? Jo pensava que em faries la pregunta al revés. Què hem aconseguit del programa? Si vols, després seguim per aquí. Què s'ha quedat en el tinter? Doncs, per exemple, s'ha quedat en el tinter l'ordenança de convivència. Era una de les coses que portàvem en el programa i que teníem molt clar com a CUP que volíem treballar-hi per fer una millor ordenança, si és que cal fer una ordenança de convivència. Però aquí hem de tenir clar que una cosa és el programa que la CUP portava a les eleccions, però des d'aquest programa hi ha hagut una evolució. Què vull dir amb això? Nosaltres estem en pacte de govern amb Esquerra Republicana. Aleshores, aquí hi va haver una negociació i hi va haver un acord
de govern. Aleshores, en aquest acord de govern, les dues formacions polítiques van haver de renunciar a acords. Que no estic dient que l'ordenança de civisme sigui una de les renúncies que hem fet, però sí que hi havia unes línies vermelles, unes prioritats programàtiques, i aquestes prioritats s'han aconseguit, i crec que molt satisfactòriament, com és l'habitatge o el que et comentava abans, justícia social, reduir desigualtats, etc. Però, bueno, per dir el que no hem aconseguit, l'ordenança seria una. Crec que hem de treballar, com també et deia al principi, millor en temes d'organització, de treballar indicadors de transparència. Hem fet feina, però se n'ha de fer encara més, i hem de continuar treballant en temes de mobilitat i de justícia social. Hi havia moltíssimes propostes, en aquest cas, sobre participació ciutadana. En aquest sentit, creus que heu fet tot o treballat suficient la línia de la participació, que és una de les banderes d'un partit com la CUP? Crec que l'hem treballat, i l'hem treballat molt bé, entre altres coses perquè no hi havia regidoria de participació, i no només, o sigui, el nom no fa la cosa, pot no haver-hi regidoria de participació, però tècnics que treballin la participació, però això tampoc estava passant a l'Ajuntament. Per tant, hem hagut de crear una regidoria, posar-hi tècnics, persones que hi treballin, i marcar uns objectius. Llavors, això ja ens va portar tot el primer any en fer el procés de contractació, en què ens incorpori la persona, en què conegui l'Ajuntament, conegui el municipi, perquè si vols fer participació has de conèixer quina és la realitat del poble en el que treballes. Aleshores, un cop fet aquesta feina, crec que s'ha fet molta feina, no? Hem aconseguit uns pressupostos participatius que mai s'havien fet a Cardedeu. Des del primer any, el 2016, es van fer uns pressupostos participatius de joventut, coneguts com a COU, Crear Opcions i a l'Urna, i això s'ha fet anualment. S'han fet altres consultes de manera participada, de consultes més concretes. Llavors, crec que la valoració és molt positiva. Justament, fa un parell de plens es va aprovar l'ordenança de participació. També teníem una ordenança totalment caduca en la que hi havia consells per tot, que realment aquests consells, Consell de la Vida, Consell de la Gent Gran, estaven, com aquell qui diu, molts, perquè no hi havia ningú que els dinamitzés, i a més és una cosa caduca, no? En termes de participació s'ha avançat molt, llavors una consultoria ens va ajudar a fer aquest reglament de participació, que ja et dic, va passar per ple, i de fet no s'ha fet ni l'aprovació definitiva, perquè estava en període d'exposició pública. Posaves com a exemple els pressupostos participatius. Esteu prou contents amb la quantitat de gent que hi ha participat, o és una cosa amb la que s'ha de seguir treballant? Perquè realment hi ha molta gent que desconeix que hi havia una partida tan gran on la gent podia votar on anava. Sí, estem molt satisfets del resultat, perquè en això ens comparàvem amb altres municipis que havien fet ja feia temps pressupostos participatius. Argentona és un d'ells, per exemple. I hem arribat, ens deien, de fet, des de la Diputació, que ens van donar suport també per tirar endavant els pressupostos, que si no arribaves a aquest 4% mínim de participació, es donava que no havia funcionat el procés, i nosaltres l'hem superat, aquest 4%. Per ser la primera vegada que es fan uns pressupostos participatius, crec que la nota és molt positiva. Que s'ha de millorar? Evidentment que s'ha de millorar molt, perquè no arribem a tota la població. Llavors, les maneres que tenim de comunicar sempre és un repte, perquè te n'adones que has fet molta feina, però quan ho parles amb les persones, diuen, ostres, això no ho sabia que ho havies fet. Aleshores, aquí és evident que has de millorar... Un problema de comunicació. Exacte, les maneres que tens de comunicar. Però si ens cenyim només als pressupostos participatius, s'ha fet bona feina, tenint en compte que era la primera vegada que es feien. Ara, el repte que tenim és que en aquelles propostes que van sortir favorables i que les durem a terme, és també com arribem a la població per dir, eps, això que vau votar, que es va aprovar i que vam dir que ho faríem, ho estem fent. Perquè la gent no es pensi que sí, han votat, però que ha quedat en un no-res. De fet, en les propostes que ja s'han dut a terme, que ja estan fetes, que ja estan realitzades, fiquem uns vinils al costat i aquí es va votar, i aquesta és una de les propostes que va sortir favorables. Sense marxar massa de matèria econòmica, en el supòsit que fossis alcaldessa i realment la CUP pogués tenir una força com per prendre decisions sense haver de consensuar tant en aquest sentit, d'on creus que caldria reduir despesa i cap a on creus que hauria d'anar? En realitat, clar, reduir despesa és molt difícil, perquè és una de les coses que aprens a l'Ajuntament, no? I de fet, una de les coses que he après, o que hem après com a CUP, és
com és possible que els partits polítics que ja han estat a govern facin programes electorals que saben perfectament que són inviables d'aconseguir. Entre altres coses, perquè, com aquell qui diu, la meitat del pressupost de l'Ajuntament se'n va en despesa corrent, en pagar nòmines als treballadors i en manteniment. Manteniment a la via pública, manteniment a les escoles, en pagar subministraments dels equipaments municipals. És a dir, el marge de maniobra que tens per dur a terme el teu programa polític tampoc és tan ample. Llavors, amb aquests programes, el que estan fent, d'alguna manera, és jugar amb la il·lusió de l'electorat? Bueno, és a dir, que és un dels aprenentatges que nosaltres hem fet. I, de fet, el programa que portem per aquestes properes eleccions és un programa que sabem, un, que tenim competències per poder-ho fer. És realista? Realista, o almenys nosaltres creiem que és realista, perquè sabem de què podem i què no podem fer, i dos, que tinguem la capacitat econòmica per fer-ho. Sabem quin és el pressupost municipal ara. També ho sabíem fa 4 anys, però desconeixies més, no?, quines eren totes les intríngulis que hi havia en termes fiscals, recaptació d'impostos, etc. De fet, com a Cardedeu, la CUP ho hem defensat, volem que arribi a 20.000 habitants, entre altres coses, perquè només pel fet d'arribar als 20.000 habitants ja tens transferències a l'Estat de 700.000 euros. Llavors, això suposa un canvi qualitatiu, perquè ara estàs en aquella línia de 18.200 habitants, necessitats del poble de 20.000, però amb recursos de poble de 10.000, diguéssim. Aleshores, és molt difícil dir-te en què reduiria despeses. El que hem de pensar és com ho fem per tenir un pressupost més ampli, per tenir més diners. I on el destinaríeu? Bueno, com a política estrella seria fer seguiment en aconseguir habitatge. Anem a entrar en matèria del vostre programa, seguint una mica per aquesta línia. Quins serien, si haguéssim de moment, no tenim, en el moment de l'entrevista, no tenim el programa de cap dels partits polítics, que s'aniran coneixent durant els propers dies. Així que presenteu-nos almenys els 3 punts clau, les 3 mesures clau amb les que us presenteu en aquestes eleccions. Mira, com a mesura clau portem, per exemple, a modificar les normes urbanístiques necessàries per poder adaptar els baixos comercials, és a dir, els locals que ara puguin estar en desús i que es puguin convertir en habitatge assequible. Per exemple, aquesta és una de les propostes... Seguim apostant per l'habitatge. Sí, clarament, evidentment. De fet, no complim el que diu la llei de part social d'habitatge, que hauria de ser del voltant del 15% del total d'habitatge, i en tenim 15 habitatges, no el 15% d'habitatges. Quina quantitat d'habitatges seria aquest 15%? Ho teniu calculat? No, jo ara mateix no sé la dada. En Benet, que és el regidor d'habitatge, segur que t'ho podria dir, ho tenia controladíssim. Però vaja, ens queda molt per aconseguir-ho. Doncs et deia, una d'aquestes propostes estrella és modificar les normes per convertir els locals comercials que estan en desús en habitatge assequible. Una segona proposta estrella seria, que ja ho portàvem en realitat a l'altre programa i continuem apostant-hi, seria municipalitzar el servei d'atenció domiciliària, evidentment aplicant el copagament, i a més aquesta municipalització la proposem creant una cooperativa social, és a dir, que les mateixes persones usuàries siguin membres d'aquesta cooperativa, les mateixes treballadores també. De fet, el servei d'atenció domiciliària és un dels aspectes més precaritzats del sector. El preu hora que treballen les treballadores familiars és molt baix, aleshores apostem per aquí. I a més, amb una possible o amb propostes d'anar municipalitzant altres serveis que formessin part d'aquesta cooperativa, com serien les escoles bressol o com podria ser una hipotètica recuperació de la gestió de l'aigua, que la veiem cada vegada més propera. Aquesta seria una de les propostes estrella. I per comentar-te alguna altra, que ja te l'he deixat anar abans, doncs, evidentment, el casino, que sigui un espai de cohabitatge per a gent gran, que no volen renunciar a estar a casa seva, però potser ja no compleixen o tenen ganes de compartir amb altres famílies la convivència. Aleshores, bueno, està demostrat, a nivell europeu ja és una pràctica que es du a terme des de fa temps, i a Catalunya ja comencen a haver-hi altres exemples de funcionament amb molt d'èxit.
d'aquestes pràctiques. Tant pel que fa a habilitar locals com a vivendes, com en el cas del casino, habilitar-lo també per temes d'habitatge, això requerirà una inversió, entenc, a nivell obres i infraestructures, perquè el casino estava totalment no apte per habilitar, i els locals entenc que tampoc tenen els registres que corresponen perquè siguin vivendes, no? Sí, a nivell del casino, et deia abans que de fet doncs, trigarem temps a veure-ho, perquè aquí hi ha molta feina de fer obres, però confiem que, i de fet ja hem trucat portes a la Diputació, hi ha subvencions que podrem sol·licitar per fer front a les obres que puguin haver-hi, però de fet necessitem estudis, de fet, que amb números, no? Memòries econòmiques, que ens diguin quina és la inversió que requereix el casino, i això encara no ho tenim, entre altres coses perquè el procediment legal que hem hagut de fer per, un, fer la compra del casino, i dos, reconvertir el casino en equipament municipal ha estat farragós, i de fet fins fa res que la Generalitat no ens va donar el vistiplau. La segona fase, un cop tinguem això, la segona fase serà doncs, fer números, fer memòries econòmiques i veure doncs, quant de temps o quina inversió requereix el casino per fer front. Però, evidentment, anirem a trucar portes a Europa, a la Generalitat, a la Diputació i on faci falta per tirar-ho endavant. Has parlat de la municipalització de serveis, que també ha sigut un dels grans temes dintre d'aquest mandat, precisament perquè hi havia com molt debat si realment aquesta municipalització acabava suposant un estalvi econòmic pel que fa a l'Ajuntament o no, i si, per contra, tot i que suposés un estalvi econòmic, el mal de cap que suposa gestionar internament un servei, en comptes d'externalitzar-lo, compensava aquesta diferència econòmica. Tenim l'experiència del GIMDEU, tenim l'experiència del servei de neteja, també. Com han funcionat? Quina valoració podríem fer ara que ja tenim certa experiència amb la municipalització de serveis? I dels dos serveis que has dit, jo afegiria el tercer servei que hem municipalitzat, que es va municipalitzar el febrer del 2019, que és l'enllumenat públic. Exacte. Doncs la valoració que fem és excel·lent. És a dir, quan vam municipalitzar la neteja dels equipaments municipals, va servir per adonar-nos, entre altres coses, que hi havia persones treballadores que estaven per sota de conveni. I això no es pot acceptar. Aleshores, gràcies a que es va municipalitzar, s'han millorat les condicions laborals d'aquestes persones que estaven per sota de conveni. Pel que fa al GIMDEU, també hem fet una regularització del personal que hi treballava, ja que vèiem que hi havia greuges comparatius amb persones que estaven fent la mateixa feina i cobrant menys uns o cobrant més altres per fer la mateixa feina. Llavors també s'ha fet tota aquesta feina de regularització. L'estalvi econòmic que ha suposat la municipalització de tots aquests serveis, per donar-te dades, el 2017 ha estat de 95.000 euros i el 2018 ha estat de 60.000 euros d'estalvi i 60.000 euros de beneficis al GIMDEU, que a més ens ha permès fer al GIMDEU oferir uns serveis que abans no podíem oferir, com és que les escoles municipals, els centres educatius, puguin els nanos fer piscina com a activitat dintre de l'horari lectiu, que això abans no podíem oferir-ho. Per exemple, o també ens ha permès que a l'estiu, en una onada de calor, oferir la piscina descoberta de manera gratuïta per persones, ja siguin dones embarassades, gent gran, infants. Són una sèrie de serveis que abans no podíem oferir. Pel que fa a la neteja dels equipaments municipals, s'ha millorat la neteja d'aquests equipaments perquè era sabut que era deficitari, és a dir, no donaven les hores pel preu que teníem contractat amb l'empresa. Aleshores, ara podem oferir moltes més hores, que és aquest, entre altres. Un dels motius pels quals volíem municipalitzar era per millorar aquests serveis. Aquests serveis s'han millorat. No només estem estalviant diners, sinó que, a més, estem millorant els serveis i les condicions laborals a les persones que hi treballen. Parlem una miqueta del que ha sigut la construcció de la nova llista. Abans parlàvem d'en Benet, quan has fet comentari d'habitatge. Surt de la primera línia, passa a tancar llistes. Marta Cordomí no surt a la llista directament. Ha sigut difícil aconseguir aquests noms i aquestes dues baixes. Fins a quin punt són importants aquestes dues baixes amb la nova proposta? Difícil no ho ha sigut. En realitat, quan feia com un any i mig que estàvem ja començant, algú deia, ostres, les llistes, no? És una cosa que t'angoixa. I al final jo pensava, ei, el mateix ens angoixava fa 4 anys i va acabar sortint una llista, i crec que va sortir una llista molt potent i podem estar molt satisfets de la feina que hem fet.
I ara ha passat el mateix. Les llistes de la CUP en cap cas es construeix de manera individual. O sigui, és una decisió col·lectiva, es va obrir un procés de participació en què les persones militants i simpatitzants i grups de suport podien fer les seves propostes, ja sigui de noms sueltos o ja inclús de vull que de número 1 proposo aquesta persona. Aleshores, un cop es van recollir els resultats, s'ha consensuat en l'assemblea. I, evidentment, l'última paraula la tenen les persones que van a la llista. En aquest cas és el que et deia. A mi se'm va proposar com a cap de llista i l'última decisió la tinc jo. Però acaba també sent, en part, una decisió col·lectiva. Pel que fa a Manet i a la Marta, evidentment és una llàstima perquè perds capital de coneixement que han adquirit aquestes dues persones. La Marta portava, ja no podia repetir en els primers llocs perquè hi havia el codi, nosaltres tenim un codi ètic, hi havia complet els dos mandats o els 8 anys, en aquest cas. Com a regidora. Exacte, ella havia complert els 8 anys i ja no es podia tornar a presentar. I el Benet doncs fa un pas al costat, el tindrem. A mi m'ha promès que si revalidem o millorem els resultats, que espero que sí, que serà l'assessor d'habitatge a l'ombra, vull dir que confio plenament en ell i el necessitarem. Ja sigui la cara visible o no, però continuarà estant a l'assemblea. Què vas a dir si revalideu? Fa 4 anys vau ser la sorpresa, entre cometes. De fet, les enquestes dels instituts, que tendeixen sempre a encertar, va ser aquí on va narrar per primera vegada en molt de temps, perquè donaven a Convergència i Unió 2 regidors que us vau emportar vosaltres, que passàveu de 2 a 4. Creus que això va ser com una cosa esporàdica i que el consolidat són aquests 2 regidors que baixareu, o al revés, creus que aquests 4 anys han servit per consolidar bé aquest nombre de vots i podreu igualar o millorar el que va passar? Jo soc molt optimista, és el que et deia al principi de l'entrevista. Crec que la CUP portava una candidatura del canvi i aquests 4 anys ha servit per fer un canvi en el tipus de política d'aquest Ajuntament, amb errors, però també amb molts encerts, sobretot amb encerts. Crec que la CUP ha demostrat sobradament que és capaç de portar la gestió d'un ajuntament, que hem aconseguit part dels nostres objectius polítics i que hem sigut honestos. En cap cas ens hem amagat de res, hem fet les assemblees que ens vam comprometre a fer, assemblees obertes per donar explicacions, per rendir comptes del que havíem aconseguit, del que no, per què no ho havíem aconseguit. Hem sigut tot transparents. Jo crec que hem sigut molt transparents, que hem fet el que ens vam comprometre a fer en quant a rendició de comptes, i crec que aquesta és una pràctica política que la resta dels partits no fan. I en aquest sentit, confio molt en que les persones ens faran confiança i que els resultats que el municipi que tenim és un millor municipi del qual vam adquirir fa 4 anys, perquè, entre altres coses, quan vam obrir les portes de l'Ajuntament ens vam trobar molts litigis i moltes pedres amb molts problemes a sota d'aquestes pedres, i això no ha estat tasca fàcil, en la qual, que també ens ha desgastat molt i hem hagut d'invertir-hi molt temps per anar solucionant aquests problemes que ens vam trobar quan vam entrar a l'Ajuntament. Deixa'm que et faci les últimes 4 preguntes ràpides. Vinga. Venim de 4 anys amb acords amb Esquerra, amb una afinitat, com et deia abans, del 99%, que es diu ràpid, però és pràcticament votar sempre el mateix. Tornaries a pactar amb Esquerra? Amb quins partits també et podries plantejar pactar per construir govern, i amb qui no pactaries mai? Mira, en primer lloc, pactaríem, evidentment, amb aquells partits polítics que comparteixin els nostres ideals polítics de justícia social i de lluita per la independència de Catalunya. És a dir, la CUP té uns objectius o té uns ideals molt... Crec que tenim molta convicció en els nostres objectius polítics, que ho hem demostrat. Aleshores, no pactarem amb ningú que no els comparteixi. En segon lloc, serà una decisió que haurem de prendre en assemblea, és a dir, en funció dels resultats haurem de parlar-ho amb l'assemblea i amb aquelles persones, com et deia abans, i grups de suport que donen suport a l'assemblea. I en tercer lloc, evidentment, no pactarem amb cap partit polític que amenaci amb les llibertats de les dones, de les classes populars i de la lluita independentista. Seria un eix totalment marcat. Aquesta és una línia vermella, i tant. Imaginem que guanyes les eleccions del proper dia 26 de maig, que arribes al despatx com a alcaldessa de Cardedeu. A quina entitat o quin partit, a qui faries la primera trucada des del despatx com a alcaldessa?
Doncs mira, la primera trucada potser segurament la faria serveis tècnics per posar-nos a treballar de quins són els procediments que s'han de fer per, com et deia, modificar les normes urbanístiques per habilitar els locals en desús. És a dir, aquests 4 anys, si d'alguna cosa ens han servit, és que sabem ara quines són les extensions dels telèfons, quins són els procediments dels objectius que volem dur a terme, i no són ràpids. Aleshores, com que no són ràpids, escolta'm, el primer que has de fer és posar-te a treballar per dur a terme el que vols fer, els teus objectius polítics. Aleshores, aquest és una de les opcions que tenim... Perdona, aquesta és una de les capacitats que tenim ara, que ja sabem els tempos amb els quals ens movem. Aleshores, més que trucar a qualsevol partit polític, em posaria a fer feina. De fet, has contestat el que era l'última pregunta, o penúltima, que era, de fet, de totes les propostes que m'has dit, en quina seria la primera que et posaries a treballar. Ho has dit perquè la primera trucada anava cap a feina. Continuar treballant per la justícia social. Tenim un últim minut perquè Laia puguis exposar o ens puguis dir per què la gent hauria d'apostar per la candidatura d'Unitat Popular per les properes eleccions. Bé, crec que la gent hauria de votar per la candidatura d'Unitat Popular perquè la gent que vota la CUP sap sobradament que la CUP no es posa de perfil als problemes del poble. Crec que hem demostrat que anem a l'arrel del problema, que tenim determinació per poder aconseguir i voler aconseguir els objectius que ens hem proposat. Crec que, a més, som un equip de persones que no només no ens posem de cantó, sinó que, a més, quan creiem en una proposta, ens hi posem a treballar des del principi. Aleshores, no ens pengem les medalles quan ja dius, ah, mira, això té pinta que finalment sí que ho aconseguirem. No, ens posem a treballar des del principi per poder-ho aconseguir. Torno a dir, tenim convicció en el que pensem. Crec que l'Ajuntament i el poble, si ha aconseguit gran part dels objectius que hem aconseguit, és perquè la CUP ha estat a govern, perquè hem forçat aquests canvis i perquè érem una candidatura transparent que en cap cas s'ha amagat de quines han sigut els errors inclús que s'han pogut cometre a l'Ajuntament. Molt bé, doncs, Laia, moltíssimes gràcies. A més, moltíssimes gràcies perquè t'has cenyit molt al minut que t'ha donat per aquest temps. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit, per haver respost a tot el que t'hem plantejat. I ara ja ens tornarem a veure de cara al 23 de maig, que celebrarem al Teatre Auditori aquest debat electoral, i on ara sí tots els candidats podreu exposar una miqueta quines són les vostres propostes. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres i molts ànims també per tota la feinada que porteu fent i la que us espera les properes setmanes. Bona nit. Bona nit.